El jurat ha valorat que a l'obra de l'Escoleta del Molinar el projectista ha sabut crear un ambient adequat per a la guarderia en un medi urbà desordenat i complex. L'edifici es desvincula de les vies de circulació i organitza uns accessos per a vianants i per al trànsit rodat que configuren un espai propi aïllat de l'entorn construït. També s'ha valorat el tractament i la cura dels materials emprats en la seva construcció i els detalls delicats del seu disseny.